programació de Nadal, però sí que voldria destacar algunes de les novetats d'aquest any i algunes altres que repeteixen i són remarcables per algun tema o altre. D'entrada, dir-vos que, com comentava abans, aquestes activitats són fruit de moltes entitats i dels diferents patrocinadors. Aquí m'agradaria anomenar la Beatriu Dorado, que ens acompanya avui, directora de l'Oficina Central de Granollers de la Caixa. Moltes gràcies. El Santi Martínez, director de Divisió d'Estavanell Energia. Moltes gràcies. Mercè Ros, del Departament de Vendes d'Exclusives Armengol, també moltes gràcies. Antoni Ariza, director financer de l'empresa Middle Motors. Moltes gràcies per la fidelitat i el compromís de diferents anys amb la programació cultural de la ciutat. I enguany se sumen, i és aquí el gerent de Sarsa Granollers, en Lluís Micaló, també moltes gràcies. I després d'aquesta presentació, baixarem tots a baix, veurem el pessebre i tirarem una mica més endins i el vestíbul de l'Ajuntament recull una exposició de la nevada de l'any 62, fa 50 anys, i aquest any doncs, la gent també, el visitant que vingui a visitar el pessebre, podrà entrar una mica més endins i podrà recuperar aquests moments d'història de la ciutat. Fotos que també passaran altres coses a la ciutat, però que jo no desvetllaré, que desvetllaran més endavant a la gent de les associacions de comerciants. Voldria agrair, això sí, tota la gent de l'arxiu, al Josep Nogués i en el Vicenç Viapana, la dedicació amb aquesta exposició que veureu a baix i que aniran tenint continuïtat en moments de la història de la ciutat. Patges als barris i tallers de fanalets, activitat també ja tradicional d'aquestes dates nadalenques. Aquesta extensa activitat cultural i programació cultural que hi haurà durant tots aquests dies de la campanya de Nadal, que ens explicava l'Alba, hi ha tota una sèrie d'activitats que els comerciants, en aquest cas, portaran a terme. És veritat que en aquesta època, en època de vagues flaques, diguem-ne, no? On de tot és més difícil, no deixar de fer coses és important i és notícia, jo crec que així és. I és veritat que en el que té a veure amb la promoció econòmica hi ha una sèrie de fires i mercats que es continuaran fent i per tant que no han tancat, eh? I aquesta jo crec que és una bona notícia. Mercats i fires d'ornamentació nadalenca, que tenen a veure amb tot el que trobarem al Nadal, i també d'artesans, que trobareu com sempre a la plaça de l'Església i a la plaça de la Porxada. Les novetats més importants aquest any venen de la mà dels comerciants. Ja fa molt temps que parlem sempre segurament econòmicament més viables i que siguin més fàcils de fer per tothom, i aquesta és la novetat d'enguany. Totes les associacions de comerciants de Granollers han col·laborat en diferents accions, que després us explicaran millor ells, però jo vull destacar breument. Les llums de Nadal, per exemple, si us hi heu fixat, hi ha totes les llums de la ciutat, tenen la mateixa imatge. Sí que és veritat que destacaríem que en cadascuna de les zones de les diferents associacions de comerciants tindran unes característiques determinades que representen i identifiquen millor l'associació, però en tot cas la imatge és única i aquesta és un avantatge molt important. Pel fet que, en primer lloc, fa que sigui doncs, més econòmic, no? Que sigui més viable per tothom, però també, jo penso que com a més important, és que hi ha una única imatge de la ciutat i una única imatge del comerç. Per tant, aquesta és una de les novetats més importants a destacar. Totes les associacions hi han participat, i la convocatòria que han fet l'Andrea i l'Alba hagi comptat doncs, amb tota aquesta presència, que crec que expressa nítidament algunes coses. Mireu, probablement és les festes de Nadal més difícils dels darrers decennis, i està bé que ens ho diguem, són moments molt complicats. En aquests moments tan complicats és quan la societat i les ciutats expressen el que són, expressen la seva fortalesa, la seva capacitat. Jo crec que si avui estem tots aquí és per dir-nos col·lectivament que aquesta ciutat té una força i té ganes de mirar endavant i té l'optimisme suficient com per mirar de trobar sortides als temps que vivim, els temps complicats també dècades, moltes dècades, i que té moltes expressions. I estem aquí per dir-nos que com a ciutat no renunciem al nostre projecte, que com a ciutat seguim treballant per ser una ciutat atractiva, una ciutat que sigui capaç de rebre
milers i milers de persones, els caps de setmana, els dies de cada dia, una ciutat atractiva. Estem aquí per dir-vos que no renunciem ni molt menys a ser una ciutat capital en matèria de comerç i que aquest hivern, aquestes festes, també hi haurà comerç de primera qualitat que a més ha tingut la capacitat i la intel·ligència solucions en temps de problemes. Fem probablement el mateix, ho fem millor perquè el fem amb més austeritat i amb la capacitat de trobar aquesta força de compartir projectes. No renunciem a ser una ciutat amb un projecte cultural sòlid i l'Alba Barrosell ho ha explicat. Tindrem una molt bona programació cultural aquests dies a la ciutat, molt bona. I a més, una programació cultural protagonitzada per la gent de la ciutat, sens dubte. No renunciem a ser una ciutat en el que el lleure hi tingui un paper essencial. El PIN, Parc Infantil General, és potser l'exponent més important. Ciutat en el que el lleure hi té un paper, en aquestes dates. No renunciem a ser una ciutat que viu al carrer. No renunciem al carrer. I de nou tornarem a veure els carrers plens de gent. Gent que es parlarà, gent que expressarà els seus desitjos, en l'ordre dels desitjos. Gent que també expressarà les seves angoixes. Però gent que farà aquesta expressió plural de ser una ciutat que aposta per la convivència i que aposta col·lectivament per mirar cap al futur. No renunciem al carrer i no renunciem a la convivència. Aquestes són les festes en les que parlem d'això. Parlem de futur, parlem de convivència, parlem d'establir aquesta xarxa potent d'una societat que serà capaç. Que passarà que són singulars respecte a altres moments. Mireu, d'aquí un moment inaugurem una sala que és un passadís de l'Ajuntament reconvertit en sala d'exposició. Ens fa il·lusió perquè l'oferim al conjunt de la ciutat perquè s'expliqui. Està bé trobar aquest espai en el que els ciutadans puguin dir la seva, puguin ser informats, puguin gaudir d'una exposició i alhora puguin compartir aquestes experiències. L'inaugurem amb una exposició que també ens fa especialment. Aquí hi ha pocs que hagin viscut la Nadal del 62, perquè hi ha molta jovenalla, però els que tenim una edat i vam viure aquella Nadal i la recordem, ens ha marcat una part de les nostres memòries. Li deia algú que recordo la pel·lícula que vam fer al vespre a la tele, Bernardet Subirú. Només hi havia una tele, i a casa no hi havia, a casa dels altres. Simplement crec que val la pena esmentar-ho perquè aquí hi ha una força que és l'arrelament a la història de la ciutat. I també aquesta exposició ens serveix per parlar de la feina que s'ha fet molt bé en el passat. I aquesta feina de la Maroteca està feta bàsicament d'aportacions dels ciutadans i les ciutadanes. I des d'aquest punt de vista volia agrair al Roser i a la seva gent la feina. Una feina importantíssima perquè ens identifiquem, ens permet explicar la ciutat i l'història de la ciutat i ens permet, per tant, construir millor el futur. I per altra banda, el pessebre de l'Humedes, que darrerament el que fa és reciclar pessebres i arrels, Crisi, l'Humedes, ens porta a la tela. Per dos motius, bàsicament. Primer perquè una part important de les festes de Nadal, especialment la cavalcada del Reis, sortirà del barri de Sant Miquel. I en segon lloc perquè hem inaugurat un nou equipament, que és l'ampliació, el nou edifici del Museu de Sant Sant Cotorals, la tela. I és bo també que ens expliquem les coses. A partir dels nostres edificis recordem també el nostre potencial. I el nostre potencial és aquesta oferta cultural. Deixeu-me explicar-vos per què hem arribat tard la regidora i jo. Venim d'inaugurar un congrés. Un congrés mundial. Es fa al Museu de Ciències Naturals, la tela. Un congrés en el que hi ha gent de més de 20 països del món, especialitzats en prats penats. Granollers, en aquests moments s'està desenvolupant el congrés científic més important sobre prats penats que hi ha al món, amb els millors especialistes. També vol dir que no renunciem al nostre paper de ciutat d'acollida, de ciutat capital, de ciutat de cultura, de ciutat de ciència, i per tant que aquest paper el volem desenvolupar també en l'àmbit internacional.
tant, obrim aquestes festes de Nadal amb un esdeveniment de caràcter mundial i el tancarem amb un altre, tot just quan s'acabin les festes i quan comencem les rebaixes, vindrà el Mundial de Mou. També gent de tot el món. És a dir, aquesta ciutat no renuncia a ser el que és, cultura, ciència, també esport, també en vol, per tal de donar passos importants per tal de recuperar l'activitat econòmica i lluitar col·lectivament contra aquest gran drama que és aquest nivell de tot que hi ha a la nostra ciutat i al nostre país. Per tant, festes nadalenques, moments difícils, però que parteixen de la confiança extraordinària dels que estem aquí per dibuixar un futur millor per a la nostra ciutat i al nostre país. Moltes gràcies per estar. Una nova banda, però sí que els patrocinadors vinguéssiu aquí fer una fotografia amb tots vosaltres, per tant...